amics, saludem companys de Junta de Govern de l'Ateneu, Sis Torferrer, l'Esther, també vicepresidenta, Aina, fotògrafa, Nívia Procín, directora de cinema, i saludem també, saludo a tots els artistes que avui estan en aquesta sala, que n'hi ha bastants, Antònia Bruges, Regina Collado, la Bàrbara, les artistes de la casa, que darrerament tenen ocupat totes les exposicions de l'Ateneu, perquè aquí fem una exposició cada mes, cada dos mesos, i tant la Bàrbara, com la Francina, com l'Antònia Bruges, socis de l'Ateneu, pues, ens ocupen ja pràcticament totes les exposicions. També saludo el Ramon, que és gran col·laborador de l'Ateneu sempre, amb la seva càmera en ristre, i a tots vosaltres, ateneïstes, amics, senyores i senyors, molt bona tarda. Avui tenim el curs de presentar una exposició molt peculiar, perquè més que l'exposició podríem dir que és una síntesi d'elements de la nostra Tarragona i Comtat. I aquí el teu marit em ve deixant una cara, diu, què deu ser això d'una síntesi d'elements en forma d'exposició fotogràfica? Doncs ara us ho explicaré. L'Aina ens presenta avui un treball fotogràfic en el qual ella hi posa, diu, Tarragona enamora. En realitat, Tarragona enamora perquè Tarragona, no és perquè sigui de Tarragona, però Tarragona ho té quasi bé tot. I juga amb els quatre elements principals que té Tarragona, i lògicament molts llocs, que són l'aire, el foc, la terra, l'aigua, però amb una síntesi molt petita i com veureu, molt sintetitzant. I contrasta amb la Mira Rossin, Miriam Rossin, benvinguda a l'Ateneu, que ve d'un país on hi ha el mateix, però molt més gran. Ella és dels Estats Units, cubana, nascuda a Cuba, viu als Estats Units, i contrasta, vull contrastar amb l'exposició d'avui. Ella és d'un país on, molt gran, on aquests elements són desmesurats. Vull dir, hi ha molta terra, molt d'aigua, molt de foc, molt de tots els elements. Però nosaltres som un petit país i tenim una representació d'aquests quatre elements amb l'exposició d'avui. La terra, l'aire, el foc, l'aigua, com després podreu veure. Per tant, ara en primer lloc, jo voldria, després parlarem amb l'Aina, voldria dir-te que la Míriam, que com hem posat directora de cinema, però a més també és fotògrafa, ella, una dels seus mestres, va ser el Francis de Coppola. Com tots sabreu, és el director de les pel·lícules del Padrino, entre d'altres. Llavors, l'he volgut portar amb ella perquè, com a entesa en fotografia, etc., ens volgués una mica la seva opinió i, bé, opinés una miqueta d'aquesta síntesi fotogràfica i d'aquests elements en què havíem fet referència. Míriam, no t'hi parles tardes perquè ja t'he saludat. Podries fer-nos una mica de síntesi d'això que jo he explicat fotogràficament parlant. Aina, ella és... farà una crítica. Normalment totes les exposicions que es fan a l'Ateneu tenen bona crítica, però la Míriam com a entesa, fotografia i cinema, doncs m'agradaria que ens digués la seva. Míriam, tens la paraula. Bona tarda. Tarda a tots. A mi el català no és muy bueno, entonces voy a hablar en castellano.
hablando de Aida Redencia. Ella es una joven tarragonista que lleva 10 años en la fotografía. Es una chica autodidacta que un día cogió una cámara Canon que le regaló su madre y empezó a hacer fotos. Ella se ha informado durante la media, YouTube, revistas, pequeños cursos, y ella ha querido conquistar el mundo de la imagen con su fotografía. Para mí es muy importante ver nuevas jóvenes que se incursan en este medio. ¿Por qué? Porque lo que está haciendo Jordi en este momento, una presentación de esta joven fotógrafa, es impulsarla a ella y animarla a continuar una carrera que puede ser trascendental. Todo depende de cómo ella realmente quiera. Yo le veo muchísimo talento, sí que le falta un poco más de escuela por lo normal, pero tiene lo principal, tiene el ojo y tiene la pasión con que ella ha captado todas estas imágenes de lo que ella ve de Tarragona. Tarragona es una ciudad increíble, amo a Tarragona. Yo creo de España, he viajado y de toda la Cataluña encontré por un azar esta ciudad y quedé enamorada, como la exposición. Y esta joven unió los elementos clásicos de esta ciudad, que es el fuego, la tierra, el agua y el aire. El aire y también los animales, porque es la fauna. Ella hace las aves de la delta del Ebro, que es una belleza que tiene aquí natural esta ciudad, esta provincia de Tarragona. Y doy gracias a que haya en esta ciudad instituciones como esta que pueden apoyar a nuevos artistas emergentes como Aida Redencia. Te doy un aplauso y les invito ahora a escucharla a ella. Muchas gracias. Moltes gràcies, Miriam. Jo sempre dic que, com a comissari de l'exposició, que abans de fer l'exposició, doncs, somiarem, s'ho parlem, i normalment tothom que fa una exposició té bona crítica. Però la millor crítica és les persones enteses que opinen. I per poder la Miriam té un bon concepte, superable, lògicament, tota la vida és superable. I com es parlava amb l'Antonio, jo vull deixar una petjada, com parlàvem abans, no?, de, promocionalment. I el qual vol dir que l'Antoni també té enzim de superació amb els seus 20 anys. No dic l'edat. Ja els pots dir, sí, quasi. 80 és cap. 80 i la meitat més. I 80 és, no? Cap de 90. 80 10. De 10, de 10. 85 anys i aquesta força en la qual doncs aquí a l'Ateneu no tenim edat. Com deia, el meu pare, nosaltres no estem a la vellesa, estem a la tercera joventut. I això és el que intentem reflexar també amb el suport als artistes i a tothom que acudeix de la carrera. Però abans de donar-li la paraula a l'Aida, jo voldria llegir-vos un xic el currículum que m'ha enviat. Com a la Míriam, com a entesa, doncs de seguida s'ha donat compte que és una fotògrafa autodidacta. La Míriam ja t'ha fet la fotografia ràpidament. Al llarg d'aquests anys ja hem col·laborat i col·labora amb diverses associacions benèfiques per dur a terme recaptacions benèfiques. Ha estat treballant a la Protectora d'Animals de Tarragona per realitzar esdeveniments solidaris a la Protectora d'Animals, on es regalaven sessions fotogràfiques a canvi de material per a la protectora. S'acceptaven productes de neteja, mantes, pinso, etc. Això vol dir que l'Aida, a part de fotògrafa, autodidacta,
és una persona solidària. Bé. Molt bé. Després va col·laborar amb l'Associació Espanyola contra el Càncer, realitzant esdeveniments benèfics a favor de la lluita, sobretot del càncer de mama. Aquesta vegada es regalaven sessions fotogràfiques a canvi d'un donatiu que cada persona aportava el que podia per ajudar a l'AEC, a l'Associació contra el Càncer. En aquest esdeveniment es van recaptar al voltant de 400 euros, que era interessantíssim i va molt bé. La Creu Roja, en aquest cas, en aquesta ocasió, va col·laborar amb la Creu Roja amb una campanya de Nadal per recaptació de joguines pels nens. Se regalaven sessions fotogràfiques, principalment en famílies, a canvi d'una joguina. Bé, gràcies a tots aquests esdeveniments benèfics que va realitzar, a part d'aconseguir recaptacions per a diferents associacions, ell va col·laborar amb un documental de l'Espai Jove Quesse a Tarragona. Quesse era el nom dels cossetans abans de llatinitzar-se a Tarragona. Això té història. Actualment realitza diferents exposicions itinerants a diferents locals, encara que està col·laborant amb una botiga de mobiliari, Cora i de Cora a l'Ametlla de Mar, que és on te vas néixer, no? No, aquí està a Tarragona. Però estàs lligada a l'Ametlla de Mar. Molt bé. Via la Marinera, per això també veurem on la mar, l'aigua, té molt a dir amb aquesta exposició de l'aigua. Aquest projecte va néixer de la idea de perquè tenim que decorar les nostres llars amb fotografies de llocs que a voltes ni coneixem, tinguem uns voltants tan bonics per utilitzar-los com són les comarques tarragonines o la nostra Catalunya. Molt bé. Això és una mica el seu punt de l'aire de Decides. I ara jo donaré la paraula i voldria que et dirigeixis al públic que avui ha vingut a escoltar-te, a veure la teva exposició, perquè ens diguessis la teva. La de la Míriam ja la sentim. La meva, jo en realitat he fet un resum, una síntesi del teu currículum. I ara ens agradaria que dirigeixis al públic i diguessis la teva. Bueno, primer com ho tenim que vindre a tots. I res, moltes gràcies per l'oportunitat de col·laborar amb Jordi com a la Míriam. Aquesta família ja he parlat sobre el tema de tot això. I no res, espero que us agradi molt l'Expo. La meva idea era donar una visió diferent de Tarragona, perquè hi ha molts llocs on jo deixo passar per alts, però tenen un encant diferent. I res, si donar a conèixer una miqueta de Tarragona i el seu voltant, i espero que us agradi l'exposició. Bé, l'exposició de la Míriam, jo podria dir més aviat que és una síntesi dels elements de les nostres contrades. Com a dir la Míriam, hi trobarem aigua, hi trobarem foc, hi trobarem terra, que són els elements que estan constituïts les nostres contrades. Aquesta exposició dic que és per veure-la de prop perquè són fotografies petites però que tenen un gran sentit i diuen molt o volen expressar molt. Aquests quatre elements els podem trobar a les nostres contrades i en aquest cas a les fotografies de l'aire. També vull fer el contrast de la Míriam, a part d'agrair-li les seves paraules, la presència de que Catalunya és un petit gran país. Aleshores, doncs, ella ve d'un país grandiós, on de tot és gran, i nosaltres, on de tot és petit. Però no hi ha ni millor ni pitjor, sinó que els elements són els que són. I és, el que vull ressaltar, que quan vegeu aquesta petita mostra us imagineu el que és la terra, el que és
Tarragona, el que és les nostres contrades, que és una petita mostra del que realment és el turista, la resta del món. Míriam, ¿quieres añadir alguna cosa? Quiero añadir algo muy importante en la fotografía de Diaida, porque de eso se refiere esta exposición, ¿no? Apoyar a esta joven y hablar de su obra artística. Pienso de que la visión de ella calcar estos elementos tan representativos de esta provincia de Tarragona, porque no solamente es de la ciudad de Tarragona, ella hizo elementos de toda la provincia, le da a ella una larga visión como artista, que es muy importante. El fotógrafo tiene que tener el ojo de ver lo que otros no ven. Y cuando ella te lo presenta ahí en la imagen, ustedes pueden decir, wow, esto es tal lugar, y ya son como familiares con las imágenes de ella. El fotógrafo tiene la función de educar con imágenes. Ellos no hablan, educan con sus imágenes. Y esta Aida Bledencilla, ella ha logrado en pocas fotografías, porque qué pena que son tan pocas, porque yo estoy segura que ella tiene material para hacer una gran exposición. Ella ha logrado hacer un síntesis de lo más hermoso de esta provincia. Y yo estoy muy contenta de ella. Y le voy a dar a partir de hoy un apoyo completo para que ella pueda ser cada día una mejor artista de la fotografía. Moltes gràcies, Míriam. I aquí veig que tenim també una noia que col·labora amb entitats en defensa dels animals. Després te la presentaré. I bé, ara passarem a veure aquesta mostra. I com us he dit, és una mostra que s'ha de mirar de prop. Molt de prop. I quan estem mirant, hem d'imaginar-nos tot el que tenim a les nostres contrades. Imaginar-nos sempre amb aquests quatre elements. Tenim aire, que l'aire s'emporta tota la part negativa. Tenim terra, perquè veurem també un vi. Veurem arròs del delta, home, no podia ser d'altra manera, del delta, fruit de la terra. El vi, també fruit de la terra, tenim el foc, i ja veureu que hi ha diverses fotografies de quantes diables, i l'aigua, que és l'aigua és vida. Tot trobarem aigua, ho trobarem animals, ho trobarem fauna, al delta de l'Ebre, molt a prop de si. Ella ho ha sabut captar, i desitjo que vosaltres, quan veieu aquesta mostra, la mireu de prop, imagineu aquests quatre elements que no ens manquen ni en un estat tan gran com és els Estats Units, però sintetitzats en aquest petit gran país com és Catalunya. Moltes gràcies, Míriam, per la teva presència, pels teus consells com a professional, a tu, Aida, per haver triat l'Ateneu de Tarragona per fer aquesta mostra, exposició, y gracias a ti, Jorge, y a toda la institución del Ateneo por tener la amabilidad de invitar primero a una joven eminente artista y por invitarla a ti. Muchas gracias. Muchas gracias a vosotros y por la vuestra presencia también. Y bueno, la Míriam ha fet una bona crítica, però aquí també tenim altres artistes, que són l'Antonio, la Francina Collado, la Bàrbara, i també elles faran la seva crítica. Però a l'hora de fer-la, doncs tinguem en compte que l'Aida és jove i, com a jove que és, té una visió, com ha dit la Míriam, té una visió diferent de com la podem tenir nosaltres.
Moltes gràcies a tots i totes. Aida, altra vegada gràcies per triar l'Ateneu. Míriam, tu ja eres pràcticament ets de la casa perquè viu una miqueta més avall. I a tots vosaltres també moltíssimes gràcies per ser socis de l'Ateneu, per col·laborar amb l'Ateneu i per la vostra presència. I ara, a continuació, l'artista, a part de veure l'exposició, doncs ens convidarà amb un petit missatge. Aleshores, com que tenim aquí diversos artistes, doncs, què et sembla si donem per inaugurada l'exposició i com una deferència li podem demanar a la Míriam que digui les paraules que queda inaugurada aquesta exposició. Míriam, per fer-me el seu honor. Bueno, los invito oficialmente, queda abierta la exposición de Aida de Lucía. Espero que todos puedan disfrutar la belleza de estas imágenes que esta joven talento fotógrafa tarragonesa ha captado. Thank you.
ets patrimoni mundial. Terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital.